un historiador medievalista com sóc jo, fa vertigen això d'analitzar un període que encara diguem-ne, hi som a dins, no? Però bé, el repte del simposi era aquest, vull dir, analitzar científicament un període molt, molt proper al nostre, que tots hem viscut, que tots coneixem força bé, i la culminació és aquest, és ja l'últim lustre d'aquest període en el qual encara hi som, de fet, perquè encara la cronologia ni s'ha acabat, no? Doncs bé, per parlar-nos avui, per debatre, ja són amb nosaltres la doctora Montserrat Duch, que és professora titular d'Història Contemporània de la Universitat Rovira i Virgili, ha estat regidora de l'Ajuntament de Constantí, diputada del Parlament de Catalunya i senadora. És autora, entre moltes altres obres, de Una ecologia de les memòries col·lectives, La transició espanyola en la democràcia revisitada, de La guerra civil a la comarca del Tarragonès i de Quimeres, sociabilitats i memòries col·lectives a la Catalunya del segle XX. Després intervindrà la doctora Marta Espasa, professora titular d'Hisenda Pública i investigadora de l'Institut d'Economia de Barcelona de la Universitat de Barcelona. És especialista en economia pública, en finançament autonòmic i local i en balances fiscals. És autora, entre d'altres obres, de La inversió de les entitats locals i conjuntament amb Núria Bosch és autora de 12 arguments econòmics per la independència i de les subvencions de nivelació fiscal de los gobiernos d'Europa. Finalment, intervindrà el doctor Joaquim Nadal, catedràtic d'Història Contemporània de la Universitat de Girona i director de l'Institut Català de Recerca en Patrimoni Cultural. Ha estat alcalde de Girona, president de la Federació de Municipis de Catalunya, diputat al Parlament de Catalunya, conseller de Política Territorial i Obres Públiques i conseller de la Presidència del Govern de la Generalitat, i és autor, també entre moltes altres obres, de Catalunya, Catalanisme i Socialisme, de Escrit a l'aigua, L'escuma dels dies, escrits des del govern, de Inscrit a la pedra i a la memòria, escrit des del govern 2008-2010, i de Testimoni de càrrec, 20 anys al servei de Catalunya, 1993-2012. Cadascun d'ells intervindrà durant 10 minutets, i després doncs, iniciarem el debat entre els ponents i després també l'obrirem al públic de la sala. Bon dia. Primer de tot agrair al Centre d'Història Contemporània, a la Societat Catalana d'Estudis Històrics, especialment al professor Sobrequés, que acaba de sortir, la invitació per participar en aquest simposi, que sembla molt pertinent, no?, en perspectiva de valorar aquests darrers anys. Hi ha hagut un llibre que ha sigut molt venut, els llibres d'història ara es venen poc, que és una història de Catalunya escrita per Josep Fontana, en la que subtitula La persistència de la identitat. Jo m'he plantejat què podia dir avui aquí, i la meva intervenció anirà a l'entorn de les identitats, de l'evolució identitària, amb una hipòtesi que el temps pot confirmar, perquè estem parlant de coses, estem fent història del present i això sempre està molt enganxat a les pròpies biografies i a la realitat que encara no comporta una perspectiva imprescindible, però la meva opinió, a la vista de les dades que veurem ara, és que a Catalunya s'està produint un fenomen que podria tenir alguna similitud amb la Catalunya del tardofranquisme dels anys 70, quan, malgrat un règim, unes institucions i un marc institucional determinat, repressiu, autoritari, dictatorial, els comportaments socials, les actituds socials, en allò que era possible, evidentment estaven molt constrenyides, aquella societat havia fet ja una transició. No? Es diu a vegades que la transició política és prèvia, la transició social és prèvia a la transició política. Jo tinc una mica la impressió, en relació a l'evolució de les identitats, que ens podem trobar o ens podríem trobar en aquests moments en una qüestió semblant.
Les entitats són quelcom que estan en construcció, que són mudables, que tenen components sociodemogràfiques, de classe, però que tenen també components generacionals. És un terreny aquest complex. El que sí que és evident és que la identitat nacional catalana ha persistit en el temps i presenta unes característiques en l'actualitat de gran fortalesa. Això, tot i un canvi important que la nostra societat ha canviat, i sovint no ens n'adonem, ha canviat d'una manera molt profunda. L'any 81 no arribàvem a 6 milions, el 2000 més o menys és el moment de la campanya aquella de Som 6 milions, eren 6 milions 200, i què va passar? Va passar que es va activar allò que l'Anna Cabré en diu sistema català de reproducció, és a dir, una economia determinada que requereix de població forània de manera cíclica per tal d'alimentar la seva estructura econòmica. En aquests moments estaríem en els 7 milions i mig d'habitants, quan a l'any 2000 només hi havia encara no un 3% de població estrangera, en aquest moment estaria al voltant del 16%. Aquest és un canvi, em sembla, molt significatiu des d'un punt de vista, m'estic movent en les coordenades de la sociohistòria, molt significatiu. Un altre canvi molt significatiu d'aquesta societat, d'aquesta Catalunya autònoma, és com ha evolucionat la taxa d'activitat, que ha estat disminuïda en el cas dels homes i sensiblement incrementada en el cas de les dones. Les dones teníem una taxa d'activitat al 77 del 29%, el 12 era del 57%. I una altra dada important també d'una societat en mutació és l'accés als estudis superiors. Hi havia 104.000 estudiants universitaris al curs 80-81, a l'any 2010 eren 247.000. Aquesta societat, per tant, per aquestes quatre coses que acabo d'esmentar, no faig referència a aspectes econòmics perquè tenim un especialista, jo crec que és una societat més complexa, fragmentada, dividida, clivellada d'unes o altres maneres. Tenim una estructura social d'una societat terciaritzada. Aquestes societats que des de la sociologia s'ha dit dels terços, del risc, etc. Tenim una societat que diuen les estadístiques que estem en el més o menys 20% d'economia informal, amb tot el que això representa. Estem en una societat que ha mudat profundament, en la que hi ha una multiplicitat de referents, parlant de la matèria sòlida i dels líquids que va fer famós Bauman, segurament han passat d'una societat amb una moralitat més o menys sòlida a un individualisme prou líquid, no? Jo penso que totes aquestes qüestions, dites de manera molt esquemàtica i molt de pressa, estan a la base d'un seguit de canvis de modelatge des del punt de vista de les identitats. Anem a veure què veiem. Aquí tenim una evolució identitària, els primers anys estan recollits pel Centre d'Estudis Sociològics Espanyols i quan parlem d'onades ja disposem de baròmetres referits a un centre d'anàlisi d'opinió català. No? No sé si veieu que en principi al voltant de la identitat nacional habitualment es pregunta a la gent, és una qüestió de sentiment, si la gent se sent només espanyol, més espanyol que català, tant espanyol com català, més català que espanyol, només català. Nosaltres veiem una evolució que segurament queda més reflectida en aquest gràfic de barres, en la que podem observar que s'ha produït un autèntic viratge, potser torno enrere, s'ha produït un autèntic viratge del que en diríem identitat dual, que pel segle XIX Josep Maria Fradera havia qualificat com identitat doble patriotisme, que en altres moments n'hem dit identitats concèntriques. Aquesta component de dualitat ha anat perdent progressivament pes en el decurs d'aquests quasi 40 anys i en aquest moment, des del punt de vista de l'evolució identitària, no hi ha, jo crec, de manera tan fefaent, una situació de dualitat, sinó una tendència que penso que s'hauria d'estudiar més per cohorts d'edat, etc., però que segurament s'ha capgirat d'una manera important.
Hi ha algunes raons que expliquen això, potser aquesta gràfica és la més evident. Si reagrupem les cinc mesures, les cinc identitats amb només tres, veiem una evolució que estava de l'entorn del 40% de la identitat espanyola, no més espanyola o més espanyola, a una davallada important al 13 que sembla que vol començar a remuntar, però no d'una manera molt sensible. Veiem en el cas de la doble identitat, hi ha fenòmens aquí evidentment conjunturals, als quals ara penso referir-me, que poden explicar aquesta relativa volubilitat de la identitat, una cosa que ens semblaria estrany, no? Que en funció de conjuntures les afirmacions de les persones a l'entorn de què és el que se senten puguin canviar. Però això no ens ha d'estranyar, atesa la situació de la societat actual, les coordenades de la nostra societat, però també l'impacte de determinats elements. Jo crec que el fenomen és clar, però hi ha elements de conjuntura que modifiquen les coses. Hi ha hagut elements de conjuntura des del punt de vista de respostes institucionals a les demandes d'autogovern, a les formes d'organització, el famós encaix, a les fites de conflicte en l'encaix Catalunya-Espanya, però també relacionades amb una crisi que, deien les pancartes, no és la crisi, és el sistema, no? Que han fet una mica posar de cap i de tom les circumstàncies. Nosaltres veiem que, sobretot, on hi ha uns canvis sensibles, si tornéssim als quadres inicials, si veiem els canvis sensibles es configuren a partir més o menys de 2008-2010. La insatisfacció és màxima en el context de la crisi del 2008. Anteriorment s'havia fet una pesadíssima tasca de gestió d'una nova relació, un nou pacte Catalunya-Espanya mitjançant l'Estatut de 2006, que com recordareu va ser susceptible de moltes passes diverses, i el 2010 va emergir una determinada sentència. Jo crec que aquest és un moment, és un punt d'inflexió claríssim en l'evolució del sentiment identitari, perquè les persones segurament no entenen ni tenen per què entendre de dinàmiques de relació institucional per la via de les lleis, el significat d'un estatut, els tribunals, etc. Però sí que la psicologia social està impregnada de dinàmiques que són percebudes com a reconeixement o com a despreci. I jo penso que la sentència del 2010 va ser clarament percebuda en aquesta perspectiva, la qual cosa va d'alguna manera incrementar la perspectiva de llunyania respecte d'unes institucions que no reconeixien sinó que despreciaven encara una possibilitat d'incardinació. A mi em sembla que això que reflexen les enquestes, d'alguna manera, des del punt de vista de les identitats, no dic des del punt de vista de quina és la preferència de la gent, que podria ser una altra forma d'encarar la qüestió, quina és la preferència de la gent per una perspectiva de comunitat autònoma, estat dintre d'un estat federal o de l'opció de la independència, que també ha tingut una evolució interessant. Jo penso que clarament, no sé si estem en una situació de transició nacional, ho estem des del punt de vista de les identitats de les persones, no ho estem, penso, des del punt de vista de l'evolució institucional, però que sí que és clar que partim d'una dada, que és que el model autonòmic ha col·lapsat, està en un atzucac, ha sigut víctima d'alguna manera de les inèrcies, del mateix sistema de partits, de l'impacte de la corrupció, i d'alguna manera la crisi, l'efecte combinat d'aquest atzucac del model autonòmic amb el fenomen de la crisi que ha revelat la fragilitat del sistema institucional, d'alguna manera hem vist com el rei estava despullat, les finances de la Generalitat són les que són, més enllà d'unes determinades polítiques públiques conservadores i d'alguna manera negadores de drets socials que consideràvem consolidats, no? I la darrera cosa que volia comentar, acabo de seguida, és que aquests canvis profunds en la societat, més profunds del que potser cadascú de nosaltres pot pensar, han tingut també un altre factor important de modelatge des del punt de vista de l'evolució identitària respecte dels moviments socials, de la mobilització social. Històricament hem sabut sempre que
partits, sindicats, tercer sector, societat civil, evidentment contribueix d'una manera molt determinant al procés de la socialització, política, no? Jo penso que en els darrers anys el cicle mobilitzador viscut sota la base d'un gran protagonisme social ha estat un element d'alguna manera determinant per explicar també aquesta dinàmica complexa d'una ciutat en canvi i d'un seguit de desafiaments que la gent no veu resolts. No? Aquest cicle mobilitzador va començar amb els serveis públics en funció de les retallades, de resposta, de resistència, i va haver després l'any 11 el moviment dels indignats amb aquella frase del no ens representen, que d'alguna manera va marcar un punt d'inflexió amb la política més institucionalitzada, i també des del 2006 el moviment independentista, sigui el 2006 per la plataforma pel dret a decidir, siguin les realitzacions del 2000, entre el 9 i l'11 de les consultes populars no vinculants que van aplegar a l'entorn de 900.000 persones, sigui després ja les manifestacions, començant per la del 10 respecte del juliol del 10 en resposta a la sentència del Constitucional, sigui la del 12, la del 13 i la del 14 ja organitzada sota la base d'un protagonisme important d'això que en diem societat civil. Fins al l'obstrucció de l'Estat, la celebració de la consulta del 9N amb una participació de 2.200.000 persones. Jo no sé quin futur pot ser aquest. Hores d'ara és una mica estrany que ens trobem en aquest atzucac i també amb aquesta dificultat de construir una alternativa democràtica solvent a pocs dies d'unes teòriques eleccions al setembre. Certament penso que ens omple una mica de perplexitat. El que sí que em sembla clar és que aquesta societat ha canviat profundament, hi ha hagut una mutació important de les identitats, dels sentiments de pertinença de la gent, i que molta gent ha fet ús d'allò que la Marina Subirats va definir com utopia disponible. Davant d'un seguit d'interrogants que no són només catalans ni hispànics, sinó que poden ser europeus o occidentals, l'utopia disponible, en aquest cas, ha estat enfortir una de les identitats de les persones fonamentals, que és la identitat nacional. D'aquí, potser, una possible, és el que he intentat, una possible explicació a aquesta evolució identitària, amb la qual cosa torno al principi i acabo. És una hipòtesi, la confirmarem d'aquí un temps, si realment la transició social s'ha produït ja, mentre que la transició política segurament ens portarà força més temps i segurament més d'una insatisfacció. Moltes gràcies per la vostra atenció. Bé, en primer lloc, moltes gràcies al Centre d'Història Contemporània de Catalunya i a la Societat Catalana d'Estudis Històrics per convidar-me. I jo em centraré en el que em van demanar, que és una mica la política fiscal en aquests darrers anys i també des d'una perspectiva històrica d'on som i cap a on anem. Amb la idea d'analitzar com aquesta política fiscal pot acabar afectant a la reactivació econòmica o no del país. El sector públic pot afectar a l'economia d'un país per dues vies. Una, la part legislativa, la part normativa, la part reguladora, i l'altra directament incidint en els seus pressupostos i en les dues vessants del pressupost, el que és l'ingrés i el que és la despesa. En el cas de Catalunya hi conflueixen tant el sector públic central com el sector públic autonòmic. Per tant, també el local, però en menor mesura perquè té un menor pes. Els principals reactivadors o influents sobre l'activitat econòmica del país són bàsicament el govern central i l'autonòmic. Bé, la variable que sintetitza quina és la situació actual d'aquests ingressos i despeses públiques en el conjunt d'Espanya és la variable dèficit o superàvit públic. I aquí tenen una gràfica en la qual es veu com ha evolucionat aquest dèficit públic des del 95 fins al 2015.
amb aquests 20 anys. Amb aquests 20 anys, el conjunt d'administracions públiques espanyoles, per tant, la central, l'autonòmica i la local, i també la Seguretat Social, doncs, pràcticament sempre han estat en dèficit. Lo habitual és que els ingressos no cobrissin a les despeses, excepte aquests anys de bonança i de creixement precrisi. Però després, quan va arribar la crisi, quan va esclatar, vam arribar a assolir el punt màxim de dèficit públic amb un volum d'un 11% del PIB. Val? A partir d'aleshores es van dur a terme tota una sèrie de polítiques d'austeritat, de reequilibri dels pressupostos, dels comptes públics, i l'últim any tancat és el 2014, en el qual s'ha baixat al 5,7%. Pensin, el 2009 teníem un 11% de dèficit públic. Amb tots els esforços que s'han fet, el 2014 es va tancar amb un 5,7. Val? Sembla ser que l'any 2015, l'actual, arribarem al 4,2%, i les previsions que té el govern amb l'últim pla d'estabilitat és que a l'any 2018 els comptes públics es tanquin amb equilibri pressupostari. Bé, aquesta tendència té un efecte sobre l'endeutament públic, i és que, clar, a mesura que anem tenint dèficits públics importants, aquest dèficit públic s'ha de cobrir mitjançant crèdit, i això és endeutament. I als nivells actuals d'endeutament ja estem en uns nivells molt elevats del 100% del PIB. Pensin que Maastricht o la Unió Europea recomanava com un deute sostenible el 60% del PIB. Actualment estem ja al 100% del PIB. Val? Per tant, estem en una situació, en certa mesura, una mica crítica. Quin impacte ha tingut aquestes polítiques i aquesta crisi econòmica que s'ha traduït en una crisi financera per les administracions públiques molt important? Hi ha un punt que no es diu gaire, però que jo crec que és important, i és que el que ha passat és un efecte crowding out, que li diem, que vol dir que les empreses cada vegada han tingut més dificultats per accedir al crèdit. Per què? Perquè el sector públic s'anava endeutant i les entitats financeres preferien deixar els diners a les entitats públiques, a les administracions públiques, perquè en principi eren més solvents que no al sector privat, a les empreses. I això d'alguna manera ha fet que moltes empreses no trobessin crèdit i no poguessin generar inversions i crear llocs de treball. Per tant, aquest efecte en crowding out s'ha produït. D'altra banda, hi ha hagut, i tots ho sabem, un augment molt fort dels impostos. De l'IVA han passat del 18 al 21%, però no només això, s'han augmentat els tipus, els productes, etc. I una baixada forta de la despesa pública, excepte dues partides, els interessos i l'amortització del deute, que és el que es va aprovar a la llei d'estabilitat pressupostària per mantenir la solvència cara als mercats internacionals i que aquests ens continuessin deixant crèdit. Clar, això és una forta política restrictiva que, com hem vist abans, continuarà fins al 2018. I quin impacte té això sobre la reactivació econòmica de Catalunya i d'Espanya també? En primer lloc, el fet de que hagin augmentat molt els impostos, hem de dir que s'han augmentat molt per la gent que està dins del sistema de l'administració tributària, perquè, com han dit abans, encara hi ha un 20% d'economia submergida, un 20% que està fora del sistema tributari. Per tant, un dels punts claus a desenvolupar en un futur immediat és una lluita contra el frau fiscal. Un 20% del PIB en frau que està ocult, doncs és molt important. Pensin que en Grècia estan parlant d'un 25%. Una reforma integral de veritat del sistema fiscal és totalment necessari per poder generar més ingressos. I després una altra qüestió important, una reforma de la cultura de l'administració tributària. L'administració tributària li cal una reforma, cal que el ciutadà sigui tractat com un client, el contribuent, millor dit, com un client i no tant com a vegades sembla com un delinqüent. L'administració tributària ha de garantir la seguretat
jurídica, perquè si hi ha una cosa clau també amb les inversions internacionals que venen a Catalunya o a Espanya és que les empreses volen seguretat jurídica, que no els hi canvi la normativa fiscal d'un dia per un altre. Per tant, aquí hi ha recorregut sense tenir per què augmentar més els ingressos, els impostos. L'altre impacte que ha tingut aquestes polítiques d'austeritat ha sigut amb la inversió. Tots els serveis se n'han ressentit. La sanitat, ens ho deia abans, la Marina Geli, l'educació, la universitat, els serveis socials, tots s'han ressentit. Però la principal partida, que és la més flexible, és la inversió. I estem actualment amb uns nivells d'inversió d'abans de l'any 2000. Per tant, hem tingut una davallada de la inversió fortíssima, que això pot hipotecar el futur, perquè sobretot quan no s'han fet aquelles inversions necessàries pel creixement econòmic. Si es deixen de fer inversions que no són necessàries, no hi ha un impacte a curt termini, però no té un reflexe en el mig i llarg termini. El problema és quan es deixen de fer aquelles inversions que són prioritàries pel creixement econòmic, com saben vostès, per exemple, el corredor del Mediterrani o altres exemples. En el cas de Catalunya això s'ha reflectit, en el cas de la inversió, per exemple, l'últim pressupost aprovat, el del 2014, la inversió destinada a Catalunya només representava el 9,6% del PIB, el 9,6% del total de la inversió territorialitzada en les comunitats autònomes, quan en l'Estatut es demanava que fos el 18%. Per tant, aquesta política d'austeritat en relació a la inversió a Catalunya s'ha fet molt més acusada. A banda, tenim un sistema de finançament autonòmic que ja sabem que és insuficient, que té greus problemes, que no és capaç de finançar els serveis que se li han traspassat a les comunitats autònomes com sanitat, educació, serveis socials, etc. I això també té un indicador global que el mesurem a través de la balança fiscal. Des de l'any 86, que és el primer any que tenim dades estimades a Catalunya sobre la balança fiscal, fins a l'actualitat, doncs la mitjana de la balança fiscal de Catalunya respecte a Espanya, al govern central, és d'un 8% del PIB. Cada any tenim un dèficit fiscal d'un 8% del PIB. Òbviament això pot generar un fre en el creixement. Com a conclusions, i amb això acabo, el que volíem acabar, o la idea que volia transmetre, és que des del punt de vista del sector públic, Catalunya té uns importants frens per la reactivació econòmica. Per dos motius. D'una manera, pateix d'una manera molt acusada la política d'austeritat del govern central, amb inversions, però també, per exemple, amb la distribució del dèficit. Aquesta setmana ho han vist. El 2016 es diu que les comunitats autònomes només podran tenir un dèficit del 0,3% del PIB. Això és molt baix quan no tenen les comunitats possibilitats d'incrementar els ingressos. Per tant, l'única manera per complir aquest dèficit és encara retallant molt més la despesa pública, amb tot el que això suposa per l'estat del benestar que tenim. I després, com deia abans, també la Marina, no hi ha ni sobirania fiscal ni sobirania legislativa per poder legislar sobre aquelles polítiques que realment podrien reactivar l'economia del país o reactivar el benestar social del país. Clar, quina és una possibilitat? Una possibilitat d'un estat independent, doncs òbviament és una oportunitat, seria una oportunitat amb la situació i amb la riquesa que té actualment Catalunya, doncs si esdevenís un país independent podria tenir l'oportunitat, que no vol dir la garantia, perquè això dependrà dels que estiguin en el govern, l'oportunitat de poder legislar, crear una nova administració, crear un nou estat del benestar i fer polítiques més adaptades a les necessitats de Catalunya. I amb això acabo. Moltes gràcies. Moltes mercès, doctora Espasa. Té la paraula el doctor Nadal. Moltes gràcies. Gràcies al Centre d'Història Contemporània, a la societat, a l'institut que ens acull. Voldria començar pel punt on ha acabat la doctora Duch, que ens ha deixat damunt de la taula
una qüestió, si ens atenem al que hauria de ser o podria ser un debat historiogràfic, encara que fos de rabiosa contemporaneïtat, ens ha deixat l'interrogant següent. Serà o no serà 2015 l'any de la intersecció o de l'inici d'un contacte, de la tangència entre la transició social i la transició nacional? Pel que fa a la periodització que ens proposen els organitzadors d'aquest simposi, és evident que 2015 havia de ser la data límit, perquè és on som, no podem posar 2020 perquè encara no hi hem arribat, però 2015 és una data que fluctua, que no sabem encara on ens situa, perquè no sabem exactament en què desembocarà tot aquest procés en els termes del debat que està establert aquests dies públic i en els mitjans de comunicació sobre la o les llistes, sobre la o les eleccions i sobre el caràcter d'unes i altres eleccions i el contingut i contingent polític que tindran cadascuna d'aquestes eleccions de cara a un procés que aparentment és veritat que ha produït una evolució molt determinada que fa que la transició social s'estigui anticipant a la transició nacional, però que evidentment tenim un interrogant sobre quin serà el desenllaç o com es concretarà i es materialitzarà aquesta transició social que avui determinem d'una determinada manera en la plasmació d'una determinada transició nacional. I volia plantejar-ho en termes de periodització per escapar-me del marc 2010-2015, en el qual em concentraré de seguida, però per proposar una cosa que jo crec que no està feta o no està feta del tot i que seria un exercici historiogràfic bastant interessant per intentar establir quin és el substrat nacional, identitari i sobiranista de les grans mobilitzacions socials que ha tingut Catalunya al llarg de la seva història contemporània en el segle XX i en la part del segle XXI que portem consumida. I en aquest sentit, crec que tindria molt d'interès establir un primer marc cronològic llarg, de llarga durada, 1906-2006. Un de més curt, 2006-2010, i un tercer, 2010-2015, dintre dels quals hi hauria períodes que es tocarien i interferirien. Però 1906 per què? Solidaritat catalana. Gran moviment unitari al carrer i en els processos electorals, que algú ha abocat aquests dies de caure en les futures eleccions generals i que s'està abocant en el debat polític, però que és un tema que ens porta a dir, molt bé, aquell gran moviment unitari que va tenir una concreció en un procés electoral determinat va tenir un rebot social d'una brutalitat enorme que en part va desvirtuar o va limitar els efectes d'aquella gran mobilització unitària amb la Setmana Tràgica. Maragall 1905, Maragall 1909 són dues cares de la mateixa moneda i expressen una situació, una dualitat que es repeteix i que jo crec que es trenca en les mobilitzacions de l'any 76, doncs diré per què, que es repeteix l'any 17, quan Cambó és enganyat pel rei Alfons XIII i es pensa que torna amb un estatut a la butxaca i torna amb les butxaques buides, i hi havia una gran mobilització social, però sobretot també institucional, amb implicació de tots els ajuntaments, pensant que estàvem arribant a un moment de cristal·lització de les expectatives d'autogovern que havia formulat el catalanisme polític i torna a haver-hi una gran frenada, tant per qüestions de política general espanyola com perquè, dos anys després, la vaga de la canadenca produeix una nova patacada descomunal en la correlació de forces i en la relació dins de la societat catalana entre els sectors que representarien el moviment obrer i altres sectors que representarien un catalanisme polític o massa esbiaixat cap a la dreta burgesa o de caràcter transversal, molt amb les classes mitjanes, però encara per establir fins a quin punt era o no majoritari el sentiment
no identitari, que hi era inevitablement, sinó el sentiment sobiranista en aquests grans moviments unitaris del segle XX. 1931 torna a ser el mateix, que tindria el seu balanç o la seva contrapartida, plantejada en uns termes que s'escapen naturalment d'aquest simposi d'avui i que s'escapen de moltes altres coses perquè necessitarien un plantejament molt més aprofundit i rigorós, però ho deixo apuntat aquí, 1931, 1934, 1936, 1939, és un episodi amb unes implicacions i un dramatisme de tal magnitud que provoca situacions molt controvertides i d'enfrontaments creuats, naturalment, a la societat espanyola, però també en un grau menor, però amb bastantes implicacions, en la societat catalana, i jo crec que aquesta és una qüestió que ha sigut objecte i ho seguirà sent durant molt i molt de temps d'un debat historiogràfic que produirà molta, molta, molta literatura, més, com diu Preston, la Guerra Civil Espanyola i la República, que la Segona Guerra Mundial, sense cap mena de dubte. I ens situem a les grans mobilitzacions unitàries promogudes per l'Assemblea de Catalunya i pels moviments unitaris, 1-8 de febrer de 1976, 11 de setembre de 1977, dos Sant Jordis consecutius, 1 milió de persones al carrer, és el que més s'acosta i ens fa recordar les mobilitzacions que es produeixen a partir de l'any 2010, amb una particularitat que és que una societat masegada per la lluita contra la dictadura té en stand-by o somorta la qüestió estrictament nacional en els seus plantejaments sobiranistes, si bé aquests grans moviments unitaris que parlen moltes llengües i les parlen amb molts accents es plantegen una triple reivindicació, llibertat, amnistia, estatut d'autonomia, que és un crit molt simplista i molt sintètic, però que ho engloba tot. Totes les llibertats polítiques, de partit, sindical, de reunió, etc. L'amnistia dels presos polítics, si bé és veritat que aquí es produeix la contradicció que estàvem demanant l'amnistia dels que hauríem de gestionar o haurien de gestionar la democràcia i el que es produeix és l'amnistia dels altres, no? Que és una qüestió que planteja un altre debat de molt interès i que és diferent del que ha passat en altres dictadures, Xile, Argentina, etc., etc., que és una qüestió molt, molt, molt transcendent. Però fins al 2006, poc o molt, l'autonomisme possibilista, el peix al cove pujolià, el federalisme hipotètic, pensaven que això era un camí. Aquest camí queda interromput en dos moments, un el 2006 amb la repelada de l'Estatut i algunes maniobres internes, i el 2010, ja ho ha esmentat la Montserrat Duch, amb la sentència del Tribunal Constitucional contra l'Estatut. I en el cor d'aquesta situació, un actor principal, que és el Partit Popular, recollint firmes contra Catalunya, ho explicava en Borja de Riquer, en la sessió inaugural d'aquest simposi, i promovent el recurs contra l'Estatut, però provocant una altra cosa, que naturalment hem de dir, l'hem de dir en veu molt alta, que és que la por a la pèrdua del centre arrossega cap a actituds de condescendència cap al que representa l'anticatalanisme del Partit Popular, d'una forma menys explícita, però igualment letal, en el Partit Socialista Obrer Espanyol. I els dos grans partits del torn dels partits perden el seu crèdit de la transició en el període que va de 2006 a 2010. El perden pel que fa a la qüestió nacional i de passada la corrupció, la crisi, les retallades i una mena d'apalancament i de marge de confort en la situació assolida en la transició política dels anys 75, 77, 79 porta els dos grans partits a pensar que les coses no canviaran mai més i que el repartiment del pastís electoral donarà una fotografia estàtica, variable en el canvi
guanyant uns o guanyant els altres, però que tot el que són forces perifèriques queda molt minoritzat. La realitat és totalment la contrària. Jo crec que si féssim aquest estudi dels diferents moments del nacionalisme euforitzant, mobilitzat unitàriament i les contrapartides de mobilització obrera en el context del predomini de l'anarcosindicalisme que ho trenca tot, ens trobaríem que del 2006 al 2010 i especialment a partir del 2010, per primera vegada en la societat catalana, el sobiranisme és socialment hegemònic. No ho era en cap altra situació anterior o no ho era d'una forma tan explícita. El gran canvi, que ningú no pot dir i no està escrit que sigui irreversible i que per tant la transició social es concreti i es determini finalment en una transició nacional fetent, és a dir, la independència, no està escrit. Si ho analitzem des del punt de vista historiogràfic, ja veurem amb qui queda. Però en qualsevol cas, el cert és que a partir de 2010, amb la mobilització de tota la societat catalana contra la sentència i després les successives manifestacions dels 11 de setembre de cada any consecutiu fins a l'actualitat, i el d'aquest any en serà una altra mostra, plantegen una situació totalment nova, encara no concretada. Però és veritat que el pacte constitucional ha saltat pels aires, és veritat que aquell pacte d'estat en el que Catalunya hi va tenir un paper perquè l'any 75, 76 i 77 era estimada, respectada i temuda en el conjunt d'Espanya. I a hores d'ara ja ens han pres pel pito del sereno i no som ni estimats de cap de les maneres ni respectats i probablement no fem por a ningú, tot i que això comença a ser dubtós i a la vista de com està evolucionant la societat catalana comença a haver-hi algú que s'està prenent en sèrio el que està passant aquí en els termes en què s'està plantejant i com ho està plantejant el conjunt de la societat catalana. A mi em sembla que això provoca un debat que jo crec que s'ha suscitat de moltes maneres i ha donat lloc a un debat maniqueu que està relativament ben resolt però que l'hauríem d'acabar de resoldre del tot, que és que, i aquesta és l'expressió d'algun dels dirigents polítics dels grups emergents que avui estan començant a ocupar algunes parcel·les de poder en la societat catalana com a conseqüència de les eleccions del 24 de maig, comença a haver-hi, i ha sigut en l'àmbit historiogràfic, comença a ser-hi també en l'àmbit social, una demolició de la transició. I aquesta demolició de la transició comporta una deslegitimació del caràcter suposadament democràtic de la transició per venir a dir, no, miri, tots els mals d'ara venen de llavors. Si s'hagués fet bé en aquell moment, ara no seríem on som. I, en fi, els discursos d'en Quim Arrufat, quan explica quin és el plantejament de la reivindicació nacional de les CUP, està fent una esmena a la totalitat els últims 35 anys. En termes absoluts. Tot allò que ha passat del 76 cap aquí és continuisme franquista de caràcter possibilista sota una patina democràtica construïda per una transició feta des de dalt pels franquistes. Home, francament, hi ha molt a dir i molt a discutir, no? Perquè els que han viscut podrien explicar altres coses i podrien considerar que cal una finesa major en l'anàlisi de com han anat les coses i en quins termes es plantegen per saber exactament on som. Ara, construir una nova transició sobre les runes de la transició anterior a mi em sembla que és més difícil que construir una nova transició sobre la base dels elements plausibles, raonables, acceptables de la transició que es va produir en els anys del final del franquisme. I en la reivindicació dels últims 36 anys hi hauria naturalment la cara i la creu d'un balanç que té moltíssimes mancances però que no es pot liquidar així com així. A mi em sembla que
Si hem de construir una transició nacional creïble, no es pot fer fent borrón i cuenta nueva, sinó que s'ha de fer comptant amb tots els elements del catalanisme polític que havien contribuït a la primera transició, que va ser molt cruenta, però va ser més exitosa del que alguns ara pretendrien defensar. I no estic defensant el retorn al passat, estic defensant sobretot construir sobre bases sòlides i no crear una expectativa d'una nova transició, sinó és sobre fonaments creïbles. Dèficit fiscal, fiscalitat pròpia, agència tributària, és a dir, aquella anàlisi que es correspondria amb la construcció no només quimèrica i hipotètica i superficial de les estructures d'estat, sinó amb l'aprofitament real de les que ja tenim i la construcció creïble de les que encara ens falten. Però a mi em sembla, i amb això acabo, que ens creiem massa poc les que ja tenim per construir de veritat les que encara ens falten. I aquest em sembla que és un problema dels termes amb els que s'està plantejant l'actual transició nacional. Moltes gràcies. Bé, no sé si els membres de la mesa es volen interpel·lar alguna... No? Doncs, si de cas, deixem la paraula, passem la paraula al públic. Deixa'm advertir que a les dues jo he de sortir perquè tinc una AVE, doncs, que si no l'agafo doncs tenim, em desmunta la tarda. Tenim 10 minutets. Endavant, si hi ha algú que vulgui fer alguna pregunta. Sí, endavant, sisplau. Bé, bon dia, gràcies per l'exposició dels tres ponents d'aquesta darrera sessió. Jo el que voldria afegir que potser com a element de reflexió és que així com al llarg de tot el segle XX i el que porta del XXI, Catalunya ha intentat resoldre les seves necessitats a través de la democràcia, de la demanda de llibertat, de l'intent d'encaixar Catalunya en una Espanya democràtica i malgrat els esforços fets al llarg de tot aquest temps aquesta solució no s'ha produït, potser ara el que ens trobem és que hi ha cada vegada més gent que veu que la solució passa necessàriament per la independència, per l'assoliment d'un estatus com a país que ens doni, que ens doti de totes aquelles eines que no tenim i que, malgrat no tenir-les, no ens ha semblat fins ara necessari disposar-ne d'elles perquè hem estat intentant durant tot aquest temps assolir i resoldre les nostres mancances, els nostres problemes, a través únicament de la democràcia i de la llibertat dins a l'estat espanyol quan així ens ha estat possible o treballant per ella quan no ho era i això ens explicaria doncs, tota la lluita antifranquista, etc. No? Potser ara l'element diferenciador és justament la visualització per part de la societat catalana de que ha de ser la independència el que ens doni realment la possibilitat de resoldre quelcom que no hem estat capaços de resoldre al llarg, si comptem poc, del darrer segle XX i el que portem del XXI. Per això a mi em sembla que el que per molts és molt evident en aquests moments, en canvi costa d'entendre que des de la política en actiu hi hagi partits que els sembla que els costa entrar en aquesta realitat, no? Acceptar aquesta realitat. I encara es mouen en alguns moments en el debat clàssic dreta-esquerra, en el debat social, quan segurament tot això hauria de venir després o es plantejarà després una vegada que hem assolit aquesta fita que ens estem plantejant ara com a forma de solució de les nostres necessitats. Només era això, fer aquest apunt. Gràcies. A veure, potser per acabar d'aclarir alguna de les coses que jo he dit. És evident que hem comprovat que no hi ha cap altre camí. És evident que el possibilisme democràtic en la relació amb Espanya té una contrapart no molt feble, inexistent. Que a l'altre costat no hi ha ningú. Que els federalistes de la primera o de la darrera hora només podríem ser federalistes en termes europeus, no en termes espanyols.
Jo puc ser federalista respecte a Europa si amb renúncia de sobirania d'Espanya cap a Europa i d'Espanya cap als altres. Però no en cap altre terme. És a dir, no hi ha federalistes, per tant no hi ha federació possible. I el diàleg s'ha trencat, es trenca el 2010. Del 2006 al 2010, amb l'Estatut vigent i aplicant-se, la societat catalana no estava allò matant-se pels carrers. Al revés, vivíem en pau i tranquil·litat. El que trasbalsa és la sentència. És la negació de la viabilitat a un marc que encara era l'últim intent de la vella fórmula i la constatació que aquella vella fórmula no és que no funcionés, és que alguns no la volien. I és a partir d'aquest moment que la societat catalana comença a moure's en una altra direcció. Això, una cosa que deia el professor Nadal, des del punt de vista que mai el sobiranisme havia estat hegemònic en els processos de mobilització social del catalanisme, i ara ho és. Jo penso que hi ha hagut aquí una fortalesa important a l'hora de definir un marc, no? Un marc, un comú denominador amb una idea potent que a més connecta amb alguna cosa que segurament té quelcom de fal·làcia, no? Però cada vegada més estem en una societat en la que ens pensem que som lliures, que podem autodeterminar-nos, no estan prefixades ni la continuïtat de les professions familiars ni les pràctiques de sexualitat o d'aparellament. Hi ha una dinàmica de lliure decisió, d'autodeterminació. Aleshores, la referència a dret a decidir en una primera fase i independència en una segona, jo penso que té molt d'atractiu, sobretot des del, com a element, com diria, subliminal, no? El marc està definit, s'ha emprat bé el llenguatge, hi ha hagut una capacitat mobilitzadora, creativa, segurament és el moviment més creatiu i més actiu en el context que hem viscut, no? I aleshores això li dona una gran potència. Caldrà veure, i des de la perspectiva historiogràfica necessàriament no podem dir una altra cosa, caldrà veure la gestió concreta d'aquesta utopia disponible, perquè evidentment la fortalesa dels estats és molt important, etc, etc. A mi el que em preocupa una mica també quan veig les dinàmiques aquestes en les que estem inserits en els darrers dies, que potser acabaran bé, no? És fins a quin punt això no pot tenir algun tipus de desllorigador insuficient que ens faci ser una societat i una cultura política un punt més cínica, no? De la que ja som, també a vegades per herència del franquisme. No, jo volia primer agrair les tres intervencions i la doctora Duc, a veure, l'utopia disponible o la Marta Espasa, el doctor Nadal, s'està ara intentant canalitzar de, no només amb el sobiranisme, no sé si en som conscients. És a dir, hi ha una competència en aquest moment entre la revolució social i la revolució de sobirania o de la recerca de l'independència. No sé si ho comparteixen, però aquest és un element molt important. I a l'altre, precisament aquest anàlisi de la història, de com els moments de major, diríem, ímpetu i lideratge del catalanisme polític al llarg de la història anaven acompanyats de desgràcies posteriors, per dir-ho així, simplifico molt, no? Però que la cultura de la por s'està utilitzant, no? Es pot també estar canalitzant, perquè el gràfic que ens ensenyava la doctora Duc, sumant, és a dir, aïllant els que només es senten catalans. És a dir, el que ha passat en aquests últims temps és que els que se senten més catalans que espanyols han virat, o havien virat, cap a reclamar un referèndum per la independència. Ara hi ha una clarament estratègia, per descomptat, estatal, estic dient, que la lidera el PSOE i que s'hi sumarà Ciutadans i que probablement s'hi sumarà Podemos en la reforma constitucional dita federal. Ho sento, però això és així. Uns canalitzaran l'utopia disponible, si és que no fem bé el que hem de fer, a mi em sembla, cap a
s'ha vist a Barcelona. Barcelona ciutat és l'exemple, de que s'està competint en qui canalitza l'utopia disponible, però també amb una cosa molt més, diríem, elaborada, el que deia el doctor Nadal, de dir la nova transició sí, però aquells que no reneguem, hi ha molta gent que no vol renegar, no vol fer de CUP en aquest sentit. Ni Podemos ho fa, de renegar totalment de la transició dels últims 30 anys, encara que sigui per raons tàctiques. De replegar vots aquells que van viure relativament fins al final del 2000, que jo diria que és que quan més o menys el moviment autonomista, diríem, encara va tirant, per dir-ho així, sense qüestió de super... Volia saber si vostès ho comparteixen i com canalitzar aquest element de reclamar sobirania, que a mi em sembla que és un element troncal, perquè si no, no cal veure el que ens està passant. Jo ho he posat en l'exemple, la diferència de pensions. A la doctora Espasa ha ensenyat un gràfic que s'ha d'ensenyar a tothom. Un dèficit de pensions a l'any 2009, perquè pensions de seguretat social, perdó, perquè hem de pagar prestacions d'atur, però que a l'Estat no li imputen el seu dèficit. I a més, pren diners del fons, diríem, de reserva. No es faltaria, que estic d'acord amb això. Però en canvi, l'altre, la sanitat, etcètera, etcètera, obligada totalment a caure. Com canalitzem la majoria que vostès diuen sobiranista? Si no sumem els de més catalans i menys espanyols i els de només catalans, fracassarà aquest moviment. I si no sumem llibertat i igualtat, des del meu punt de vista, fracassarà. I em dono l'impressió que les grans mobilitzacions, i volia fer una pregunta, si hi ha anàlisis científics, de si eren mobilitzacions de classe mitja, les mobilitzacions del sobiranisme dels últims anys, si eren mobilitzacions de classe mitja i de fills de la classe mitja empobrits. Perquè això, aquest és un altre element de classe social, entre la classe mitjana i la classe popular, que en aquest moment es pot estar produint una escletxa perquè l'autonomia disponible d'una part de les classes populars s'estan canalitzant cap a la revolució social i no a la revolució, diríem, per entendre's que més del seu punt de vista, per mi, jo només m'he apuntat al sobiranisme per la revolució social, diríem, ja m'entenen, no només, dic mentida, però m'entenen, no? Racionalment sóc capaç d'explicar-ho. Si els sembla, amb la resposta per part dels membres de la mesa a la doctora Geli, i sent l'hora que és, ja clouríem la taula rodona i per tant també el simposi. Sí, jo coincideixo perfectament amb la doctora Geli. Crec que hi ha una certa competència i per tant entre la revolució social i la revolució sobiranista, i el que caldria fer molt bé és explicar l'oportunitat que genera la creació d'un nou país, d'emmirallar-nos en països com Dinamarca, com Suècia, i no perdre'ns tant en tot aquest procés que està generant un cansanci molt gran. I a la vegada també fer veure que a Espanya, com també han dit, els federalistes pràcticament no existeixin, perquè encara que hi hagi una nova reforma constitucional federal, el primer principi que sempre estan ponderant per damunt de tot és el d'igualtat, no el d'autonomia i no el de diferenciació. I autonomia o federalisme vol dir fer les coses diferents, és a dir, donar igualtat d'oportunitats, però que després cadascú pugui fer les coses de manera diferent, i això és la riquesa del federalisme, no aquest encorsetament de que tot ha de ser igual, tot ha de ser homogeni, i si no tothom té la mateixa sanitat ja no és un país. No, això ho hem d'intentar trencar. Jo comparteixo moltes de les coses que plantejava la Marina Geli. Simplement un altre element de context que no em sembla menor, per intentar superar aquesta escissió que a vegades és, per alguns pot ser fins a cert punt maniquea, entre drets nacionals i drets socials. No? És una batalla que en la teoria del catalanisme, jo diria que de qualsevol ideologia política és un element que ja està molt present. Suposo que hauríem de ser conscients que hi ha molts obstacles i moltes amenaces a la pervivència i al futur de l'estat de benestar. Em sembla claríssim que n'hi ha moltes. I és una mica en aquest context que l'opció electiva de la gent
pot anar també en relació a això. Jo crec que estem vivint un procés de demolició per unes determinades polítiques europees, etc. La Unió Europea no avança, ho hem vist prou bé en el cas grec. Hi ha molts interrogants, estem en una situació molt confusa i tinc la impressió que la gent no processa exclusivament amb una lògica nacional catalana, com tampoc seria lògic que ho fes. No sé. Són interrogants, potser d'aquí pocs mesos podrem veure clarificada alguna cosa. Segurament caldria allò que els dirigents del catalanisme, del noucentisme, no? de l'obra ben feta, etc., deien la bona dirigència, la bona política. No sé si estem en un cicle en el que la bona política sigui el que més caracteritza el país. No ho sé. Potser em percebeu com un punt escèptica, però és que hi ha arguments per ser-ho, no? Pel que fa a la revolució social, que és un tema en aquesta competència que hem convingut que pot existir, jo trobo una gestualitat pública que s'assembla moltíssim a la de 1979, les tesis de les primeres eleccions municipals. Pel que fa a la renúncia de determinades coses, a la formalització de determinades parts del poder i a unes noves actituds. I per això justament jo hi trobo més continuïtats que discontinuïtats i em sobta un determinat plantejament, perquè fa dos dies, em sembla, que no sé quin diari era, ara s'ha suscitat un debat que és molt nou però que és molt vell i que la doctora Duc s'hi ha dedicat de forma monogràfica. Però ara apareix de cop com una gran novetat que encarnaria en part la revolució social a Madrid, la reforma radical del nomenclàtor de la ciutat de Madrid. Eliminem vestigis franquistes del nomenclàtor de Madrid, l'arc de la Victòria. Naturalment, amb això s'emporten per davant en Dalí i en Josep Pla. Fotem tot a dintre i s'ha acabat i tot fora. No? Ara, per què suscitar aquest debat i sona a nou? Perquè es va fer mal fet o de forma incompleta o no es va fer gens quan tocava. És a dir, n'hi ha els que van treure en Franco, en Carrero Blanco, en Calvo Sotelo, el Primo de Rivera, l'Onésimo Redondo, el José Antonio Primo de Rivera, del nomenclàtor, el mateix dia de prendre possessió, i n'hi ha que, amb una por cerebral al context en el que vivien, mantenen l'estàtua equestre de Franco a la plaça del poble, com passa en algunes capitals castellanes. I jo crec que en això hi ha alguns elements diferencials d'aquesta revolució social que ara sembla tan nova i que ho és molt pel que fa al drama de la joventut en relació a les noves oportunitats i els efectes de la retallada i la crisi de l'estat del benestar que deia la Montse Duc, i que no ho és gens respecte a la formalització del poder.